L'edició número 172 de les festes del carrer Sant Jaume han tornat a ser tot un èxit. Els veïns del carrer han triat enguany el càmping com a tema central d'unes festes que cada any apleguen molts rubinencs que s'apropen al carrer per poder veure la feinada que cada any es fa per decorar aquest espai. I aquesta tria del tema ha servit enguany per homenatjar Albert Gavàs, veí d'aquest carrer molt estimat que va morir l'any passat. Durant els 5 dies que dura la festa es barregen moltes activitats i per a tots els públics. Xocolatada i jocs infantils, campionats de petanca o botifarra, sopar de germanor i molta música. A més, enguany s'ha inaugurat la 19a mostra col·lectiva d'art, amb un total de 9 artistes de la ciutat i també amb el càmping com a eix central de l'exposició. S'hi poden observar fotografies, escultures o pintures i algunes fetes amb materials reciclats, com és el cas de l'artista Pep Borràs. Jo crec que fem les activitats adaptades al carrer. Sabem les mides que fa el carrer, però ja tenim una línia, tant la música, dies pel jovent, dies per la gent gran, fem havaneres, fem concerts pel jovent, ara avui fem el jazz, però jo crec que ho adaptem molt a les nostres possibilitats. Vull dir, no fem més del que nosaltres podem fer. Estem esperant la 175a festa, la volem fer grossa. Nosaltres ens reunim a finals d'any, fem un sopar i a partir d'aquí ja comencen a sortir idees. Cada veí diu un tema i després per votacions guanya el que té més vots. A banda del mercat d'intercanvi, dissabte també s'ha fet una botifarrada a la nit al mateix carrer, que acostuma a ser molt popular i que ha estat acompanyada de música, en aquest cas amb el grup La Flor de l'Otro. Una excusa més perquè els veïns del carrer i molts més ciutadans de Rubí es reuneixin i gaudeixin d'unes festes que els fan sentir molt orgullosos. Una celebració que s'ha fet en 172 ocasions, superant tota mena d'entrebancs. Pels veïns d'aquest carrer i els amics i els col·laboradors de les festes, És un orgull cada any veure que 172, que darrere d'això hi ha moltes persones, molts avantpassats nostres que van començar d'alguna manera, segurament que molt diferent a el que fem ara, però és un orgull per la ciutat de Rubí i de ser un dels pocs carrers que manté això viu. Aquest diumenge els veïns han gaudit amb un vermut musical amb Jazz People i també de sardanes amb la Copla Mediterrània, acte organitzat per Foment de la Sardana. I a la nit s'ha estrenat una activitat, el cinema mut a la fresca amb música en directe. La pel·lícula escollida ha estat tot un clàssic, El Zorro, i la música ha anat a càrrec d'Ensemble. Les festes d'aquest carrer tan emblemàtic de la nostra ciutat acabaran aquest dimarts 25 de juliol, dia de Sant Jaume, amb la missa dels difunts a les 9 del matí.